Un jove de 19 anys ha mort quan practicava pesca submarina al municipi eivissenc de Sant Joan de Labritja, entre Cala Xarraca i Escaneret. Un piragüista ha trobat el cos ja sense vida del submarinista avui migdia. Ha vist una boia i ha tirat d'ella trobant que l'home havia mort. El grup especial d'activitats subaquàtiques de la Guàrdia Civil s'ha encarregat del cas. Els GEAS han traslladat el cos fins al port de Sant Miquel i han determinat que ha estat una mort accidental. El jove era natural de Barcelona i estava a Eivissa de vacances.